Ah. Hòstia, però aquest el podem passar per sota. A peu. Sí, llavors s'acaba de caure i et mata. Joder, les casualitats. Van passar el de Granollers, Hòstia, què és això? No me'n recordava, però... Bueno, és que sí, això es pot fer, però has de venir amb velocitat. Has de venir amb velocitat, o si no, no passa. Vols passar-ho? No sé, ja t'ho diré. A veure, has de venir amb una mica de velocitat. Perquè Home, allà et pots quedar. Si ves amb velocitat des d'allà, sí. Jo és que lo he vist, però ja no he reaccionat. Però si vens a veure, surtes al mateix puesto, eh? No, ja, però el problema... Anem a la pista, tio. No tenim necessitat. No, si estàs més calent, sí. Diré que ho he mirat, pues se m'ha clavat un tros de pal al cap. Clavat, vull dir que l'he tocat amb el cap. I això que m'ho he mirat, Però m'he mirat els cantons. Luis, ¿qué pasa, Luis? Nosotros vamos a contracorriente. Este hombre es Luis Norco, el puto amo de aquí de la Roca. Oi! Res. Hòstia! Sí. De abajo, tío. Mira, per aquí baixa la vermella que he trobat al Luis, des de la Roca del Drac. Està bé. Així és de res. La persona no. No, però tio, nosaltres el que fem MTV, aunque no es coneixem en persona,
quan veus vídeos d'un altre, no sé, jo com si lo conec. Com si ho coneixessis de tota la vida. Home, de tota la vida Ja no, home, ja t'entenc, ja. Pero al ver el vídeo digo, hostia, el Luis Norco, el puto amo de la roca. Y lo sé porque, Sí, sí. porque él siempre hace vídeos por aquí y porque él limpia mucho en la zona. Vamos a darle caña a los Semari. Dice el Pedro. Ojo! ¿Vale? Sí. abriéndote bastante. Yo ya lo pillamos, siempre lo pillo más. Hay que pillarlo abriéndote bastante. ¡Hostia! Bueno, que no saps si passes o no passes. Està bé aquest, Està molt bé aquest. Este es el paso que normalmente oficial hacemos siempre, esto lo he hecho 800 de veces, tanto de bajada como de subida. Este lo hacemos siempre cuando queremos conectar la zona alta de aquí de la roca, ¿vale? Con ya para ir dirección o Rius dos Rius, ¿vale? Ahora ya han surtido aquí a la pista que está y ahora hay como dos opciones. Hay una que yo antes me iba siempre por aquí, un trozo de pista, y luego hay unos corriones muy chulos. Pero hace poco he descubierto esta, gracias a los compañeros de Granollers, que es más... hay más corrioles, Vale, vale. es más divertida.
vale. Oh. Aquí ja... Uah! Estic enganxat. Vale. Bueno, de moment sí que és madera, no hem trobat molts costos com aquest, així de tomatazos. Hòstia, el cap. El cap, que no el veia a l'arbre. Sí, sí. Vale, a ver, no voy muy rápido porque, a ver, si que... Hòstia! Cago en dent amb els arbres del cap. Però és que no ho entenc. Joder, no els veig, tu. No, no passa res. Seguríssim. Saps què ha sigut? El sauló. Fica't a la regata i no l'has creuat.
Què? Què? Sí. Eh? Sí, sí, sí. A més està a sombra. Sí. Això què és, exactament? Això és el que era l'entrada principal de la finca. De la finca aquesta. De la finca dels arbres. Vale. Recording que tienes que educarla a... Dale caña, Osemar, y ya verás cómo sí que se te entiende. Así sí que entiende, no se va a confundir. Només li pots manar en anglès i en xino. Ara ja grava? Vale. Pujar per aquí és més maco que no pujar per la pista. Jo et diria que és més fàcil i tot. Bueno, l'únic el trosset aquest, però que si lo agafes bé, si no te passa com a mi, cap problema. La Torrassa del Moro, un icono de la zona de Llinars del Vallès.
sí.